amb la col·laboració de l'Obra Social La Caixa. Els trastorns a l'espectre autista alteren en diferents intensitats el comportament social, la comunicació i el llenguatge. El ventall de trastorns és ampli, inclou l'autisme infantil, l'autisme típic i la síndrome d'Asperger. A la Núria Figueres l'apassiona i té un gran ull per la fotografia. Conviu amb la síndrome d'Asperger. En el debat d'aquesta setmana aprofundim en un trastorn que, segons l'Organització Mundial de la Salut, afecta un de cada 160 nens. Coneixem la Fundació Junts d'Arenys de Mar. Neus Pallarol, una de les seves creadores, té un fill, en Joel, que pateix autisme. I visitem l'escola Carrilet, situada al barri d'Horta, que acompanya els afectats i les seves famílies. La Núria veu el món i l'arquitectura d'una manera diferent, original. Les seves fotografies demostren que moltes persones afectades de TEA tenen unes grans aptituds cognitives. En Roger Fontcoberta, pare d'en Guillem, ens explica la seva experiència. I també entrevistem a la doctora Mayer Bas, vinculada a l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa. No hi ha cura per als trastorns de l'espectre autista, però els tractaments i teràpies desenvolupats en els darrers anys demostren que es poden reduir les dificultats de comunicació i millorar la qualitat de vida i el benestar dels afectats, i fer aflorar les capacitats que tenen, com demostra la Núria. Molt bé, serveix per tocar, però què és? És un menjar? No, poca. No. És música. Per fer música, molt bé. És un instrument. És un instrument, molt bé. Nosaltres, des de la Fundació, tenim un projecte, de vida, que intenta donar cobertura, donar serveis des de que els nens són petits fins a l'atenció primerenca, fins a l'edat adulta. I dins de totes aquestes etapes del cicle vital estem desenvolupant diferents serveis, doncs, si volem començar pel primer, diagnòstic, atenció primerenca, suport a l'escola, intervenció educativa en tot aquest cicle vital, i en aquest moment doncs, aquests serveis estan desenvolupats fins a l'adolescència. A les famílies, tot un servei de suport a les famílies, on hi ha diferents activitats, doncs, grups de pares, serveis de casal, on els pares també tenen unes estones per ells i per dedicar a la família. I després hi ha un espai també dedicat a professionals, sobretot, on fem formació. Nosaltres vam tenir un nen amb un desenvolupament normal, neurotípic, saps? Que va començar a parlar, a tenir les habilitats normals, i de cop i volta es va fer una regressió amb totes aquestes habilitats. Per tant, jo no teníem el mateix nen, i aquell nen que havíem tingut doncs, no tornaria a ser el mateix, almenys per el que ens estaven explicant. I per tant, doncs, tot això, cadascú, cada membre de la parella també s'ho agafa d'una manera, és complexa a vegades. Quan en Joel era petit, jo no coneixia cap altre nen amb autisme aquí a la zona. Llavors, clar, ens sentíem com molt sols.
I sí que és veritat que hi ha més coneixement perquè hi ha una incidència més alta i també perquè en aquests darrers 10 anys potser no s'ha descobert encara d'on ve l'autisme realment a nivell neurològic, què és el que està passant, però sí que s'ha avançat molt en com intervindre i com millorar tots els símptomes d'un trastorn de l'espectre autista. Doncs en Joel ara quasi ja té 19 anys. A partir dels 17 anys va deixar l'escola ordinària. Llavors, clar, si havien treballat durant molts anys perquè en Joel estigués inclòs, doncs nosaltres volíem continuar. I en aquest moment el que ell està fent és estar dins un projecte de l'entitat, que és projecte Escola de Vida Independent, projecte EBI. Llavors tenim organitzat el seu dia a dia dins aquest projecte. Vale, fiquem 20. Sí? Recordes com es fa, eh? No passa res, no passa res. Va. Jo seria la persona que està darrere, més o menys per controlar i anar-lo guiant en diferents coses. Tot i que ho fa quasi tot sol, però seria aquesta la funció. He vist un canvi molt, molt, molt gran. Bueno, jo abans no podia anar amb ell pel carrer, igual s'havien gossos deslligats, s'espantava molt i tal, i ara, bueno, pues ara pues, pot perfectament tocar un gos del carrer que estigui suelto, no passa res. I després són coses que a poc a poc, pues, les hem anat aconseguint. Associem l'autisme a l'edat infantil, però els nens i nenes es fan grans. L'Escola Carrilet és un centre educatiu i terapèutic que acull infants entre 3 i 12 anys. Y enseñó un truco para hacer un magia, enseñar. Yo creo que la gran evolución, porque sí que ha habido muchísima evolución, es que él, yo creo que comprende en cierta medida más el mundo que le rodea y por tanto tiene más ganas de participar de él. Y por lo tanto está con más predisposición de escuchar al otro. Lo que hay que seguir trabajando, la inflexibilidad mental, ¿no? Es decir, muchas veces él se ofusca en una idea y cuando él ha visto las cosas así, si hay alguien que lo ve desde otro punto de vista, se puede poner muy mal porque no puede entender que el mundo se ha visto desde otro punto de vista. Y ahí pierde sus capacidades mentales porque no le puedes hacer razonar. Quan un nen entra a Carrilet, li fem un traje a mida. Cadascú té unes necessitats molt concretes depenent de les seves capacitats, les seves necessitats i el moment en el que es troba del desenvolupament. Aleshores, el que intentem és adaptar aquestes activitats tant de l'aula com els tallers, com de les especialistes, a aquest moment. Per això tenim activitats de gran grup, activitats de grup partit, en el que poden treballar dos o tres nens de l'aula, o activitats individuals. Hi haurà un nen que necessitarà un treball més intensiu de totes les hores en un centre específic. Hi haurà un nen que podrà estar escolaritzat en un centre ordinari que només amb un tractament de suport serà suficient per ajudar-lo en el seu desenvolupament. Per tant, el que intentem és oferir aquest ventall que arribi a tots aquests nens que cauen dintre aquest paraigua de trastorn de l'espectre autista però que tenen també necessitats diferents i que poden arribar a ser molt diferents els uns als altres. No? Los pies preparados, eh? Sí, la barqueta. Darío, no tinguis por, alza la corda en l'aire i canta una cançó! Un nen que arriba a P3 ja té una identitat. Els nostres infants, això, quan arriben aquí als 3 anys o als 4, moltes vegades encara no tenen. Per tant, treballem els prerequisits, tots els prerequisits aquests, de l'aspecte més relacional, de comunicació, i perquè puguin ser més flexibles, que són els tres problemes que tenen el trastorn amb TEA, la relació, la comunicació i la flexibilitat. I l'acompanyament a la família l'acompanyem en moments importants que pensem que en el desenvolupament del trastorn del seu fill o filla tindrà moment del diagnòstic, que és un moment molt important per la família, acompanyar-los en aquest moment,
acompanyar-los en moments de canvis, que es puguin produir canvis a la família, alguna cosa, o acompanyar-los en l'evolució. Hola. Sí, va, Escola d'Educació Especial, Centre de Tractament i també de Formació i Recerca. Carrilet té una visió global que és molt necessària per abordar la complexitat del trastorn. Miguel Gallardo és un conegut il·lustrador i autor del llibre Maria i jo. María y yo, el libro salió y se hizo en el momento justo. Si yo ese libro lo hubiera hecho al principio, que era, como tú has dicho, es una necesidad vital contarlo, hubiera sido muy diferente cuando María tenía 2 años que cuando tenía 15, porque cuando tenía 2 años yo no había conseguido digerir todo eso. Y yo quería hacer la historia desde un punto de vista diferente que los demás, ¿no? Sobre todo cambiarlo de una forma muy creativa y de una forma muy regenerativa, ¿no? Que es, vivimos en una sociedad en la que no hay lugar para la gente inútil. Inútil significa que tú no eres útil para la sociedad de un modo mercantilista. Y mi idea es girar eso y decir, personas como María pueden enseñar muchas cosas y muy interesantes. Nosotros pensamos que sabemos mucho, pero no sabemos nada, ¿no? O sea que yo estoy siempre en la situación de alumno más que de persona con autoridad, que soy el que controla, ¿no? Yo le enseño a María, yo le hago esto a María. No, María también es un intercambio que me ha costado mucho también. O sea, me ha costado mucho entender eso y darle la vuelta. Pero, claro, es un punto de vista mucho más positivo. Yo cuando estoy con María, siempre estoy dispuesto a aprender algo. María vive con su madre en Canarias, a 3 horas de avión de Barcelona. Donde vivo yo. A veces nos vamos los dos juntos de vacaciones a pasar una semana en algún resort del sur de Gran Canaria, frecuentado por ingleses, alemanes y otros guiris. Por ejemplo, yo era una persona en todos los sentidos muy diferente antes de María a como soy ahora, ¿no? O sea, ahora tengo bastante jeta, por ejemplo, ¿no? Y todo eso se lo debo a María. Básicamente porque María me ha puesto en situaciones en las que no hay forma de encontrar una solución fácil. No hay forma de que haya... No hay un teléfono de la esperanza donde puedes llamar y decir, mira, estoy en... María me da liado parda y estoy en un momento en que no puedo hacer nada. No, tú eres el encargado de solucionarlo. Ya. Eso te da una experiencia y unas tablas en la vida bastante interesantes. Como eso, cientos de cosas. María, por ejemplo, cuando se hace la distinción entre lenguaje o no lenguaje, ¿no? María tiene mucho lenguaje, es evidente. María habla por los codos. Ahora que este lenguaje sea comunicativo, ya es un punto diferente. Y una forma de comunicación que tenemos con María es a través del dibujo. Y esto lo hacemos en cualquier sitio. O sea, en la playa, en la calle, en un aeropuerto, donde sea. Ya solo eso te cambia la percepción que tú tienes de dibujar, ¿no? En cualquier sitio, con un bolígrafo y una libreta de propaganda de cualquier cosa, tú puedes comunicar. María, por ejemplo, cuela informaciones sobre ella misma, sobre el mundo, que son auténticamente sorprendentes. O sea, cuando le cazas una porque tú estás muy atento a lo que dice, va mucho más allá de lo que vamos nosotros, ¿no? Como en medio de todo ese marasmo en el que suponemos que vive María, de pronto encuentra algo y lo comunica, ¿no? Y es tan simple, tan neto que dices, a veces incluso nosotros somos incapaces de tanta claridad, ¿no? En els darrers anys ha augmentat considerablement la detecció del trastorn d'espectre autista. Segons estudis epidemiològics americans, un 1% de la població mundial pateix TEA. El 2014 això es traduïa en una prevalença d'una de cada 45 persones als Estats Units. A més, afecta gairebé 5 cops més a nens que a nenes. Amaia Herbàs és responsable de la Unitat de Psiquiatria Infantil i Juvenil de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa. Gran experta en autisme, forma professionals a Espanya i Llatinoamèrica. Ens hem citat al CosmoCaixa. Doctora Herbàs, com defineix avui la ciència l'autisme? Definimos, ahora la terminología ha cambiado y se llaman trastornos del espectro autista
un poco refiriéndose a que son trastornos de diferente tipo de etiología que tienen una presentación clínica semejante. Todos tienen una afectación en el neurodesarrollo, es decir, que prácticamente desde que nacen, incluso antes de nacer, el cerebro de estos niños se desarrolla de manera diferencial a bebés que no tienen este tipo de problemática, que veremos también que hay pequeños signos que empiezan ya a aparecer en el primer año de la vida y que todos se manifiestan con lo que llamamos dos áreas afectadas, que es la presentación en común, que es una afectación en el área de la comunicación social y en todo lo que es el área de las conductas repetitivas, intereses restringidos. Esas serían las características en común que tienen la malaltia. Entonces, lo que pasa es que al ser trastornos, claro, tenemos enorme variabilidad. Hay algunos que tienen una capacidad intelectual dentro de la normalidad, incluso que son inteligentes, y otros que tienen afectación en la capacidad intelectual y, por lo tanto, esto les va a marcar su techo de aprendizaje. ¿Y a quina edat es pot fer un diagnòstic acurat? A ver, el diagnóstico establecido realmente de lo que es un trastorno del espectro autista es alrededor a partir de los 30 meses. Habiendo dicho esto, sí que hay alrededor de un tercio de ellos que tienen ya signos precoces en el primer año de la vida, alrededor de un tercio. Otro tercio lo desarrolla entre el año y dos años y alrededor de un 20-25% tiene un desarrollo normalizado más o menos y tienen periodos de regresión. Es decir, que hay diferentes maneras de llegar a todo lo que es la sintomatología del trastorno del espectro autista. En este tercio que empiezan signos precoces, una de las áreas que ha abierto mucho la investigación, sobre todo realizado en poblaciones de riesgo, como son los hermanos de los niños con autismo, que tienen un incremento de riesgo, se ha visto que algunos de ellos, alrededor de los cuatro meses, utilizando escáner que se llama el eye tracking, lo que se ve es que pierden el contacto ocular. Es decir, que nacen con contacto ocular hacia las personas, pero en el momento que sistemas más conscientes toman relevo en lo que es el control, ellos pierden el contacto ocular y, en cambio, miran mucho más hacia los objetos. ¿Y, doctor Arbas, pel que fa als tractaments? Bueno, es lo más importante. Yo creo que lo que preocupa a las familias es qué hacer. Yo creo que lo más duro para un padre es tener un niño pequeñito, de 2-3 años y que te den un diagnóstico que, lo queramos o no, todavía sigue teniendo connotaciones difíciles para las familias. También es importante saber que los trastornos del espectro autista, por mucho que se diga, no se curan, es decir, que mejoran con el tiempo, algunos mejoran mucho, pero a lo largo de su vida van a necesitar ayuda en todos los estadios. El ámbito de incorporación escolar es fundamental. Estos niños no aprenden espontáneamente a cómo incorporarse en un colegio, tienen dificultades de aprendizaje, de comprensión verbal, ellos necesitan ayudas en lo que es en la integración de la escuela, y hay áreas que son fundamentales, épocas de su vida que son fundamentales, la adolescencia, lo que es el cambio a educación secundaria, lo que es el cambio del entorno de sus compañeros, en que la demanda social es muchísimo mayor, y por lo tanto es un momento crítico en que es cuando vemos más problemas emocionales. Y a lo largo de la época adulta van a necesitar programas de adaptación y de ayuda. Y esto es un gran reto para la sociedad, pero yo siempre digo, si invertimos muchísimo dinero de 0 a 5 años y luego los abandonamos a lo largo de la vida, ¿qué sentido tiene? Les tècniques de diagnòstic han millorat en els darrers anys, explica la doctora Herbas. Daniel Andreu va desenvolupar una aplicació per comunicar-se amb el seu fill. El PIC neix per la més pura bàsica necessitat de poder-nos comunicar amb el nostre fill, que és autista. Un nen, doncs, que no té cap mena de comunicació, ni verbal ni visual, i que realment, doncs, crea una certa, doncs, preocupació, no?, en l'entorn. Donar-li una eina on ell ens pugui dir què és el que vol i, el més important, quan ho vol. Que te veig esperant.
Bueno, adeu. El Georgi, jo penso que des de que en el moment en què va començar a utilitzar aquesta aplicació, li ha servit de moltíssim, no? Li ha servit de treure les angoixes de no saber què demanar a poder arribar a demanar. I algo tan simple com és això, no? Dir-me, doncs, vull això i ho vull ara. El peix? On està el peix? Peix. Però com es diu? Peix. Té. Molt bé. I on està el piano? Espera, busquem el piano. On està el piano? Piano. Molt bé. I la galeta? Penso que el que la fa interessant d'aquesta aplicació és que és molt simple. És una aplicació on només hi enregistres fotografies i la teva pròpia veu. Amb la qual cosa no tens que tindre submenús ni pantalles addicionals que facin complicar una miqueta el fet de trobar una imatge en concret, no? Sí que és cert que es va pensar per treballar amb nens o persones que tenen autisme, però ens ha demostrat que és una aplicació tan simple que inclús persones que han patit un ictus o una paplegia, doncs, l'estan utilitzant. Arròs. Ra. Ràdio. Ra. Carn. Carn. Peix. Té. Paté. Paté. Llet. Llet. Les noves tecnologies poden millorar la comunicació amb els nens amb trastorn d'espectre autista. Tot i que fins als 5 anys de vida es pot desenvolupar el trastorn, durant el primer any els símptomes s'acostumen a fer visibles. La comunicació verbal i no verbal, les alteracions motrius o la relació amb l'entorn ens donen les pistes. L'observació dels pares i tutors és la clau per detectar-ho a temps. En Guillem va a l'escola ordinària, té 7 anys i és feliç. Dins de les seves limitacions, que hi són, jo crec que ell sempre ha tingut una gran capacitat per aprendre, per espavilar-se i per connectar amb els altres. Jo crec que en Guillem a mi m'ha trencat completament la visió que jo pensava al principi de que els autistes es tancaven en si mateixos i no es comunicaven. En el cas d'en Guillem és precisament molt diferent amb això, és molt al contrari. Ell busca el contacte amb els altres, ell busca estar-hi, el que passa és que busca estar-hi d'una manera, a la seva manera. És un nen que li encanta la música, li encanta ballar, li encanta seguir el ritme, i et sorprèn, doncs, la capacitat que té a vegades, doncs, per recordar, per memoritzar o per reproduir allò que li agrada. Té una obsessió molt gran per determinades coses. Per exemple, amb ell, en el seu cas, són els gegants, no? Doncs ell està constantment fent referència als gegants, als noms dels gegants, i ell et parlaria a tu, et faria una pregunta sense que tingués res a veure amb el que tu li estàs intentant preguntar, totalment descontextualitzat, i et podria preguntar, per exemple, si avui surten els gegants de Barcelona o si surten els gegants de Mataró. Va a l'escola ordinària i, per tant, evidentment, doncs, participa en la mesura del possible en les activitats dels seus companys d'una forma totalment normal. Nosaltres sempre hem pensat que l'escola ha de ser un lloc on hi hagi inclusió, un lloc on tothom pugui, amb la mesura de les seves capacitats, pugui estar-hi. Evidentment, ell, un dia normal seu, no només és estar a l'aula, també es complementa, doncs, amb teràpia específica en aquelles àrees en què ell necessita un reforç més rellevant, no? Molt ràpid, mira! El fet d'estar, doncs, en una fundació com Junts ens dona aquest complement necessari, doncs, per acabar de donar-li aquestes eines, aquestes habilitats. I a nivell familiar,
el que ens aporta pertany a aquesta fundació és el fet de conèixer no només altres situacions, altres casos, poder enriquir-nos a tots amb les experiències que hem viscut o poder-nos ajudar en situacions molt mundanes com els tràmits amb l'administració, que sempre són complicats, una recomanació d'un bon terapeuta, un bon dentista o d'una activitat que pugui ser beneficiosa. I sobretot hi ha una cosa que és molt bona, no? Que és el poder riure's a vegades de nosaltres mateixos. No? Preparados. Cita. Sí? Ya. Oh! ¡Darío! ¡Qué fuerte! Que puguin estar inclosos socialment, és a dir, que tinguin un espai, que existeixi un espai no només ara com a infants, sinó també com a futurs adults, com a futures persones que treballaran, no? Que esperem que treballin, és a dir, que trobin un espai inclusiu a la societat, que la societat compti amb ells, no? Que siguin actius a la societat, tant amb ells com les seves famílies, que a vegades els costa trobar també aquest espai en lo social i ser entesos des de la societat, no? La comprensió també. Veiem que l'entitat és una eina fonamental perquè això hi hagi una continuïtat per quan nosaltres no hi siguem. Sabem que en el nostre cas en Joan necessitarà suport fins al dia que es mori, fins que sigui vellet, i per tant nosaltres tenim la responsabilitat, pensem, en aquest moment, perquè com que no trobem res que ens agradi, de poder organitzar serveis que garanteixin que ell serà feliç dins el seu entorn, que és a Arenys de Mar o el seu entorn més proper, fins al dia de demà i quan nosaltres no hi siguem. No! No! Que no! Certament les lliçons que et dona la vida amb un fill amb autisme doncs segurament són diferents. Jo crec que una de les coses que a mi m'ha ensenyat molt en Guillem és a viure el moment, no? A disfrutar de les coses bones com són. No qüestionar-me-les ni tampoc buscar-li tres peus al gat. És a dir, les coses són com són, disfruta-les, gaudeix-les i la resta una mica com ell fa, no? Una mica, doncs, fer punyetes. Els nens autistes, un cop diagnosticats, acostumen a rebre atenció i estímuls per part de pares i educadors. Són molt sensibles i els progenitors hi dediquen molta energia i el millor de si mateixos. Un fill autista, habitualment, millora les persones del seu entorn. Com deia el pare del Guillem, m'ha ensenyat a viure el moment. La recerca i la clínica han millorat el diagnòstic i el tractament. Però això serveix de ben poc si les polítiques públiques, educatives, socials i laborals no tenen en compte que els afectats es faran adults i tindran unes necessitats diferents. Les famílies, per mantenir l'esperança, necessiten companyia i suport. I que la societat entengui que el trastorn de l'espectre autista, més que una discapacitat, és una afectació genètica que comporta sentir i veure el món des d'un lloc diferent, durant tota la vida. Amb la col·laboració de l'Obra Social La Caixa.